Anem a veure com sol·licitar una cita prèvia per a inscriure's per primera vegada en Labora. Cliquem en accés.labora. Seleccionem cita prèvia, primera inscripció. Emplenem totes les nostres dades. En posar el còdig postal ens indicarà automàticament quin espai Labora ens correspon. Cliquem a continuar. Seleccionem el motiu de la inscripció. Polsem a entrar. En aquesta pantalla veiem els dies amb les cites disponibles. Seleccionarem el mes i dia que volem. Les hores disponibles estan marcades en blau. Cliquem sobre les que ens interessen. En aquesta finestra podem revisar les dades de la cita i confirmar-la. Ja tenim la nostra cita concertada i podem obtindre un justificant clicant en sí. En aquest document ens indica la documentació que hem de portar el dia de la cita.